Tenia la il·lusió que algun dia, si rebia el pis, tens uns lloguers, et jubiles, tens allò... No, ara el que faré és, en lloc d'estar tranquil·la, tindré unes despeses que jo ja havia deixat de pagar el meu pis, ho tinc tot el dia... O sigui, m'estic obligant 20 anys més. I no és això el pitjor. El pitjor és que quan jo falti d'aquí 20 anys més, si això no es canvia, la meva filla haurà de tornar a pagar altra vegada tots els impostos 20 anys més pagant ella. O sigui, una cosa que està pagada, que la va pagar també el meu marit perquè va contribuir a fer la casa, la tornes a pagar 30.000 vegades. Vull dir, no ho entenc. No aguantarà. L'impost de successions no aguantarà 20 anys. Ah, menys mal. Però el que està clar és que les desigualtats territorials són injustificables, totalment injustificables, però el que hem de tenir molt clar que el que ha d'eliminar l'impost no és ni la Generalitat ni la Junta d'Andalucía, és l'Estat. I això és cabdal. No ens podem capficar amb que la Generalitat ho ha d'eliminar. No ho pot eliminar. Madrid ho ha fet incorrectament, Cantàbria ho ha fet incorrectament, La Rioja ho ha fet incorrectament. Però l'Estat els hi permès, funciona així, com a mínim ens hauríem d'igualar. La Generalitat és denunciar un ús indegudament constitucional de la finançament autònom. Ja ho ha fet i ha demanat que el pugin a les altres comunitats, amb tal de no rebaixar-lo aquí. Bé, llavors, aquí entraria el segon debat. Una vegada que ho eliminem, que ho ha d'eliminar, a quan ho hem d'eliminar? Ho hem de deixar amb un 5%, amb un 7%, amb un 8% de tipus, en quin mínim accent, que no gravi els patrimonis mitjos, que és una autèntica barbaritat de desigualtat, que gravi només els patrimonis alts, i això és un impost que s'ha de reformar per a, insisteixo, els patrimonis molt alts i rebaixar els tipus. Aquí estem amb el de sempre, és que l'estat central no legisla en moltes coses que hauria de legislar. Fa deixadès. Bueno, fa deixadesa, i llavors això és nefast, no? Perquè el mercat interior espanyol no es fraccioni, coses d'aquestes, i això és una cosa que estem veient cada dia, o sigui... Queda clar doncs, que hauria de ser l'Estat qui abolís aquest impost de successions. Però jo voldria tornar al cas de la Núria, perquè segurament en aquesta mateixa situació s'hi troben molta gent, molts catalans que reben per herència el pis dels pares d'un familiar i es troben en aquesta situació, que no poden fer front al pagament d'aquest impost, perquè sembla que no es pot vendre el pis de forma immediata per poder fer front a aquestes despeses. Bueno, a veure, un pot disposar... Perquè seria una solució. Em venc el pis i em trec el problema de sobre. El problema és avui si el pots vendre o no. Aquesta és una altra situació, no? La situació de la crisi immobiliària que costa molt vendre. Un cop el pis és teu, un mort no pot vendre, no? Però un viu sí que pot vendre, però t'has de fer càrrec de l'herència per poder-la vendre. Primer has de pagar tot, i després has de vendre. T'has de fer càrrec de l'herència. La qual cosa ja has de contractar un crèdit o una hipoteca, i llavors quan has venut i tens els ingressos... Que aconsegueixes cobrar-lo després i vendre el bé i que et cobreixi tot. Però això és el pes que es mossega la cua, en aquest cas. Exacte. Tu vens un pis i potser no arribes. L'impost de successions és tan alt, històricament, perquè està pensat que fa molts anys, quan heredàvem, els fills eren d'edat molt baixa, 18 anys i 7 anys. La gent es moria amb una edat molt curta, molt baixa. Llavors tenia justificació un tipus alt, perquè el que s'intentava era dissuadir viure de les rentes i en lloc de treballar. El que no té sentit avui és que mantinguem tipus alts, perquè avui, quan heredem, ja tenim 60 anys. Per tant, és un absurd que em diguin... I sobretot perquè abans la gent no era propietària de pisos. Això és la llei, les noves normes, no? Abans els que posseïen eren, efectivament, els rics, no? I, en canvi, avui, afortunadament, hi ha moltes classes mitges que disposen ja d'uns patrimonis que t'han deixat un pis. Però és que tampoc estaven valorats tan alts, els pisos. Al valorar-los tant, també puja molt més el que pagues. Si pagues un percentatge sobre un valor baix, com eren abans els pisos, doncs dintre de lo dolent estava bé. Però és que ara han supervalorat els pisos. Clar, estàs pagant moltíssim. Igual que la Núria, hi ha altres espectadors que també es troben en situacions similars o que ens volen donar la seva opinió. La Fina ha recollit tot el que ens han anat dient. Fina, què és el que diuen avui les persones que ens miren des de casa? Hola de nou, Oriana, bon dia. Moltes coses i, a més, ara molts exemples pràctics. Per exemple, la Neus, des de Premià de Mar, diu que té 71 anys i que ella es planteja fer una hipoteca invertida perquè així les seves filles i hereves no hauran de pagar. En Pere, des de l'Escala, diu que és intolerable el que s'està fent aquí a Catalunya, que això no pot ser, i que el que fa molta gent és anar-se'n a Castelló a viure 6 mesos per no haver de pagar tant per aquest impost. La Magdalena, des de Sant Boi de Llobregat, diu fa pocs mesos es va morir la meva sogra i el meu marit va heredar 2 pisos petits. Diu, només d'impostos hem pagat més de 50.000 euros i que alguns dels seus familiars han hagut de marxar de Catalunya per poder-ho pagar. La Conxita, des d'Arenys de Mar, ha heretat una propietat per valor de 90.000 euros a Mallorca. Entre advocats i notaris n'ha pagat 12.000 i restant i la legítima pels fills li han quedat en total 24.000 euros. El Llorenç, des de Viladecans, un altre cas. Per estalviar-se, diu ell, 12.000 euros en impostos, ha decidit posar la finca a nom dels seus fills i no a nom seu. Diu,
i en canvi no ha pagat impost de successions per un apartament a Vinaròs, a la Comunitat Valenciana, i només ha hagut de pagar les gestions del notari. La Pilar, des de Barcelona, va heredar 108.000 euros en efectiu i n'ha hagut de pagar 30.000 d'impostos. Té 3 fills, porta tota la vida estalviant i s'angoixa només de pensar en el que hauran de pagar els seus fills quan ella no hi sigui. El Manel, des de Viladecans, diu per un canvi de nom d'una herència li han cobrat 48.000 euros. I, finalment, la Dolors, des de Pineda de Mar, diu que el seu marit li va deixar 4 milions d'euros en efectiu i n'ha hagut de pagar 1.200.000. 1.200.000 euros, Déu-n'hi-do. Són les opinions dels telespectadors que han contestat avui a la pregunta del dia. Trobeu just que s'hagi de pagar un impost de successions? És el tema que hem tractat en la tertúlia d'avui, en el tema del dia. Abans li voldria preguntar a Jesús Zamarreño, que ell és president de l'Associació per la Reforma de l'Impost de Successions, una associació que es va crear arran de la crida que es va fer en aquest programa. Com els hi va l'associació? Doncs força bé. Ja les xifres que vostè ha esmentat al principi s'han superat. Ja tenim més de 3.600 adherits i va amb un ritme de creixement important. Estem portant a terme activitats. Quines activitats estan fent? De moment, converses amb els caps de llista dels partits polítics per veure quina és la posició de cada un dels partits davant d'aquest impost. Per una altra banda, estem a l'espera d'una entrevista amb la directora general de tributs i a partir d'aquí, si veiem que això continua en la mateixa situació, cap a la tardor tenim pensat endegar una campanya de publicitat en autobusos com alguna que s'ha fet no fa gaire per cridar l'atenció sobre aquest problema, perquè el que veiem és que la ciutadania no està exactament informada del que pot representar aquest impost. Molt bé, doncs estarem molt pendents també d'aquesta campanya. Ens en farem Animo a tothom a que miri la nostra web www.nosuccessions.org. Doncs moltes gràcies a tots vostès per haver participat en aquesta tertúlia sobre el tema. Molt breument, sisplau. Que el senyor Castells, que ha sigut exitós en negociar el nou finançament, vagi pensant com substitueix els 800 o 900 milions d'ingressos de successions que haurà de perdre si no vol que el PSC perdi les pròximes eleccions. És un repte que li llença des d'aquí, des dels matins. És un repte que és amic meu, però un repte que ja agafarà el senyor Castells. Recordem la pregunta que avui fèiem. Trobeu just que hi hagi un impost de successions i al marcador ara mateix, si el podem veure, doncs continua allà on estava. Un 96% diu que no i un 4% diu que sí.